poder pensar que la pròpia vida té algun sentit, significa alguna cosa per a les altres persones. Una estona i després ens vam posar crema. Seria una mica incòmoda. Bona nit. No és millor permetre ser estúpida, indolent, xerraire, mentidera. No creus que podem ser millor si ens permetem ser com som? Plaques, els mugrons plens de clivelles van començar a sagnar. Va ser un llarg somni de febre i humiliació. El nen es va posar malalt, plorava dia i nit i tu veus freda i indiferent. Ell et...